La Barcelona és el setè atemptat mortal en forma d'atropellament massiu contra vianants. El vuitè seria el de Cambrils, perquè avui matí ha mort una de les ferides. L'onada d'aquest tipus d'atacs va començar el juliol de l'any passat a Niça. Des de llavors ençà, les ciutats de Londres, Berlín i Estocolm han sofert atacs de vehicles cap a la població. El 14 de juliol de 2016, a Niça, en ple passeig dels anglesos, centenars de vianants passejaven al vespre quan un camió de 19 tones els van embestir. Varen morir 87 persones, inclòs l'atacant, i 434 varen resultar ferides. L'Estat Islàmic va reivindicar l'atemptat i poc després recomanava seguir l'exemple de la ciutat francesa. La revista Rumilla donava instruccions de com perpetrar un atemptat per atropellament massiu i explicava com adquirir un vehicle i quins són els espais adequats per cometre un atac d'aquest tipus. Des de l'atemptat de Niça i fins a l'atemptat d'ahir a Barcelona, Europa ha comptabilitzat 122 víctimes mortals, inclosos atacants, per atac terrorista amb atropellament contra la població. El nombre de ferits supera el mig miler de persones. El 19 de desembre de 2016, un conductor terrorista va deixar 12 morts i 56 ferits en aquest mercat de Nadal de Berlín. El 22 de març de 2017, 5 persones, entre elles una espanyola, morien en un atac terrorista davant del Parlament Britànic de Londres. Un home va embestir els vianants amb un tot terreny i després va matar guinevetades un policia. El 7 d'abril, Estocolm era escenari d'un altre atac terrorista. Un camió va matar 5 persones en un concorregut carrer comercial. La capital britànica tornava a ser protagonista del terror el passat 3 de juny. Un vehicle atropellà els vianants de London Bridge. 7 persones moriren, entre ells un espanyol, Alejandro Echeverría. Tots els atemptats van repetir el mateix modus operandi. També per atropellament va ser l'atac islamòfob del 19 de juny a la capital britànica, on es va registrar una víctima mortal i 9 ferits. Amb aquests atemptats, el terror s'ha instaurat a les voravies.